Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El musical Isabel, en B baixa, arribarà al Teatre Municipal de Girona aquest dissabte 25 i el diumenge 26 de gener. És l'adaptació de l'obra teatral de Toni Strubel, Isabel 5 hores, i amb la direcció musical de Quim Planella. El musical compta amb un gran repartiment, dels que destaquen Carlos Gramaje, el Saïd de Maricel, o Carles Casanovas, del grup d'havaneres Porbó. L'obra està inspirada en la vida d'Isabel Vilà i Pujol, nascuda a Calonge el 1843. Va ser una republicana i una lluitadora pels drets dels treballadors, considerada la primera sindicalista catalana. Va entrar a la història catalana gràcies al relat que va fer el diputat Caimó del foc de la Bisbal del 1869, on va demostrar el seu coratge en tenir cura dels ferits fins al darrer moment, i per aquesta causa també Carles Rahola la va enlairar a la categoria d'heroïna. Va tenir presència en la implantació de l'Associació Internacional de Treballadors al Baix Empordà i va crear la Federació Local de l'Associació Internacional de Treballadors de Llagostera. Era coneguda també com Isabel 5 hores per la seva reivindicació de la jornada de 5 hores per als menors de 13 anys. Obres com aquesta ens ajuden a conèixer personatges de la nostra història que d'altra manera passarien més desapercebuts. No preguntis per què estimes, no ho intentis raonar, tot ho muda, tot ho gira dolç, beuratge emmetzinat, cercaràs entre teories d'acadèmics i doctors. Potser pot la bogeria mesurar-se de debò. Pots parar el destí de l'arbre, pots llevar els colors la flor, pots tocar el vent i atrapar-lo, pots deixar de fer un petó. Tindràs cap més sortida, no hi haurà cap solució. T'acarona aquesta brisa, un estrany cant interior. Més clara, el teu pas molt més content, i no pots passar ni una hora sense tenir el teu cor amb ell. Pots fer veure que res passa, oblidar el seu cabell,
Pots viure si l'aire et falta, sol ser aire on hi ha cel. Trobaràs homes que et diuen que l'amor se'n va i ve, que quan neix la flor és bonica, però com tot es fa malbé, et diran que acaba el dia, que 100 anys no dura res. I tu mira'ls sense ira, ells van raonar un per què. Pots trobar 1000 fruits a l'arbre, Pots trobar 1000 unces d'or, pots besar 1000 persones, però en sols una neix l'amor.